Ambient cordial avui en el primer plenari del Consell de Mallorca després de la ruptura del pacte. Un ple proposat pel Partit Popular on s'ha aprovat demanar a Armengol que se sotmeti a una qüestió de confiança. Un acord que de fet no vincula la presidenta, que és l'única que pot decidir fer-ho. El portaveu del PP, Jaume Font, ha assegurat que ara no es planteja una moció de censura i ha oferit a Armengol un acord que estableixi un full de ruta fins al final de la legislatura. Aquí no necessitem voluntats momentànies ni actes de fe. Necessitem estabilitat per als 16 mesos que queden fins a arribar a les eleccions de l'any que ve. Des del bloc han demanat al Partit Popular que els deixin governar. Si vostès ja han decidit que no volen governar, també deuen haver decidit que deixaran que les polítiques que a vostès els hi agraden, que creuen que són bones pels ciutadans, se tiraran endavant. Unió Mallorquina s'ha abstès a la votació. El seu portaveu, Antoni Pascual, ha recordat que són els socialistes els que han perdut la confiança en Buhema i confia que Armengol faci les passes necessàries per recuperar-la. Si la presidenta no té confiança en la gent d'Unió Mallorquina per governar aquesta situació, ha d'entendre el senyor Font, la presidenta, que en aquests moments la presidenta no té la confiança d'Unió Mallorquina per seguir governant. Armengol defensa que el més responsable ara és continuar governant amb la mà estesa a l'oposició. Jo crec que el responsable en aquest moment és seguir governant. Tal vegada el fàcil no ho és, però és el responsable. I és el que jo crec que he de fer com a presidenta del Consell. I per això no presenta moció de confiança. La presidenta considera que no és el moment de tancar un pacte de legislatura i es decanta per governar en minoria aconseguint el suport puntual de PP o UMA.